Pacte, si vol li recordo tot el que va arribar a dir del que havia pactat Convergència i Unió amb el Partit Popular. Jo per ara no li he demanat suport perquè Convergència i Unió compleixi cap dels pactes que va fer amb el meu grup municipal i espero no tenir-ho que fer, sincerament li dic.